Molt bona tarda. Molt bona tarda, senyores i senyors acadèmics que estan presents aquí i algú que segurament el deu estar escoltant a casa, senyores i senyors, i benvinguts també doctor Rafael Simó i Canonja i doctora Josefina Castro i Fornieles. Estem en aquesta sessió per fer una sessió extraordinària de recepció dels acadèmics corresponents. Prego en primer lloc el secretari general, doctor Lluís Grande, que ens llegeixi el resum de l'acte, sisplau. Avui us llegiré el resum de dos actes. La primera va ser de la sessió inaugural del curs 2023 i amb el transcurs d'aquesta sessió inaugural es va proclamar com ha premiat el doctor Rafael Simó i Canonge pel Premi Professor Joaquim Barraquer de la convocatòria 2022. Per altra banda, a l'acte del ple extraordinari d'aquesta Real Acadèmia que es va celebrar el 21 de febrer del 2023, consta com a punt d'ordre del dia l'elecció d'acadèmics corresponents. Va obtenir el nombre suficient de vots per ocupar una vacant de la secció quarta, Medicina Social, la doctora Josefina Castro i Fornieles, la qual fou proclamada acadèmica electa. Moltes gràcies, doctor Lluís Grande, secretari general. Doncs prego ara en primer lloc a l'acadèmic molt il·lustre doctor Rafael Barraquer i Comte, acadèmic corresponent nostre i, a més, a representació de la Fundació Barraquer, que presenti el doctor Rafael Simó i Canonge. Sisplau. Excel·lentíssim senyor president de la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya, doctor Josep Antoni Bonvila Torre, molt il·lustres senyors i senyores acadèmics, senyors i senyors, és per mi un honor i un motiu de gran satisfacció el pronunciar aquestes paraules d'acollida a l'acadèmic corresponent Premi Professor Joaquim Barraquer 2022, doctor Rafael Simó. El treball que ha estat premiat en aquesta ocasió, que diu Screening for Diabetic Retinopathy, New Perspectives and Challenges, publicat en una revista de prestigi de Lancet, és una revisió crítica de l'abordatge d'una de les causes més importants de pèrdua de visió i ceguesa al món, probablement la més important qualitativa i qualitativament entre les malalties sistèmiques que afecten els ulls a l'edat adulta. Des de fa molt temps és ben coneguda l'amenaça que representa la diabetis mellitus per la visió, però com expliquen el doctor Simó i els seus col·laboradors, un prestigiós grup internacional de líders d'opinió en aquest camp, malgrat els avenços en els tractaments, tant del control sistèmic de la malaltia com a nivell de les manifestacions oculars, el problema mundial de la retinopatia diabètica ha estat augmentant durant les últimes dècades i s'ha convertit en la principal causa de pèrdua de visió i ceguesa, entre cometes, evitable, però de fet sovint irreversible. I això passa no només, o no, inclús no tant, als països amb nivell econòmic baix, sinó als que han anat progressant, han millorat el seu desenvolupament, fins a assolir un nivell econòmic mitjanc. Les causes d'aquest fenomen són complexes, inclouen factors genètics, canvis nutricionals i d'hàbits de vida, entre d'altres. Però la conclusió fonamental és, com sovint succeeix en molts camps de la medicina, que no basten els avenços en la terapèutica, encara que siguin indubtables en aquest cas. La lluita contra la ceguesa per retinopatia diabètica és, abans de tot, un problema diagnòstic de detecció precoç dels individus amb factors de risc i el seu seguiment oftalmològic sistemàtic, sigui amb les eines tradicionals, encara el venerable oftalmoscopi inventat farà prop de 200 anys, com especialment les noves tecnologies d'imatge, de telemedicina i intel·ligència artificial per a la detecció automatitzada i la classificació de la retinopatia. I com és el cas amb els problemes sanitaris de gran magnitud, una part fonamental de les solucions s'han de trobar en els camps de l'organització i les estratègies per portar a terme aquesta tasca de cribatge i seguiment amb eficiència i control de costs.
És aquí on les noves tecnologies poden representar un veritable avenç. Finalment, les millores en el processament d'imatges de la retina també poden tenir efectes positius fora de l'àmbit de l'oftalmologia, com per la identificació d'individus amb risc de malaltia cardiovascular o deteriorament cognitiu. El doctor Simón, sens dubte, ens il·lustrarà aquests aspectes i altres dins de les seves nombroses contribucions amb el camp de la retinopatia diabètica. Rafael Simó és cap de servei d'endocrinologia de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron de Barcelona i director de la Unitat de Recerca en Diabetis i Metabolisme de l'Institut d'Investigació Vall d'Hebron. És professor titular de Medicina i Endocrinologia a la Universitat Autònoma de Barcelona, director associat de Recerca Clínica del Campus Vall d'Hebron i investigador principal del CiberDREM, Centro de Investigación Biomédica en Red de Diabetes y Enfermedades Metabólicas Asociadas. És autor de més de 300 articles publicats en revistes d'alt factor d'impacte, amb un índex H de 64, la majoria en relació amb diabetis i les seves comorbiditats, a més de 14 capítols de llibres. Ha participat en 26 projectes de recerca relacionats amb la retinopatia diabètica i en 36 projectes relacionats amb la diabetis clínica. Ha estat president de l'European Association for the Study of Diabetes Eye Complications durant el període 2019-2021 i és reconegut internacionalment per les seves importants contribucions amb el camp de la fisiopatologia de les complicacions de la diabetis, en particular la retinopatia diabètica. A més, és membre del Expert Committee on Diabetic Retinopathy and Vascular Diseases del grup European Vision Clinical Research, coordinador de dos consorcis europeus, Eurocondor i Recognized, finançats per la Comissió Europea dins del programa Horizon 2020 i membre del grup de stakeholders de l'Agència Europea del Medicament. El professor Simó ha rebut nombrosos premis per les seves contribucions en el camp de la recerca bàsica i clínica en diabetis, incloent-hi els de la Societat Espanyola de Diabetis, premis Rodríguez Miñón 2008 i Alberto Sols 2023, Premi Josep Trueta 2011 de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de Catalunya, Premi de la Societat Espanyola d'Endocrinologia 2015 pel desenvolupament i consolidació d'un grup de recerca d'altra qualitat, Premi d'Excel·lència Professional de l'Associació Oficial de Metges de Barcelona 2019 i Premi a la Trajectòria Investigadora d'Hospitals de l'Institut Català de la Salut 2021. Excel·lentíssim senyor president, molt il·lustres acadèmics i amics, estic segur que la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya, amb l'ingrés del doctor Rafael Simó, guanya un membre de clara i eminent trajectòria de compromís amb la recerca i la docència, una addició a l'elenc d'aquesta il·lustre corporació que, sens dubte, contribuirà amb entusiasme a l'avançament dels seus objectius. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, doctor Barraquer, per aquesta presentació. I ara, tot seguit, el doctor Simó ens presentarà el treball motiu del premi de la Fundació Barraquer, que fou guardonat, amb el títol Screening for Diabetic Retinopathy, New Perspective of Challenges. Sisplau, quan vulgui. Això funciona? Vale. Gràcies. Bueno, moltes gràcies, professor Barraquer, per la introducció i a la Real Acadèmia de la Medicina de Catalunya per atorgar-me aquest premi i reconeixement. Encara que el títol de la conferència es fonamenta en el cribatge de la retinopatia diabètica, com ha explicat el professor Barraquer, fruit d'aquest treball, que em va demanar la prestigiosa revista Lancet Diabetes and Endocrinology, i en el que vaig poder aglutinar un bon grapat d'experts per tal de donar un posicionament de pes a la comunitat científica, del que m'agradaria parlar avui és de les nostres principals contribucions en la patogènia i tractament de la retinopatia diabètica i que entronquen de ple amb els nous reptes que es plantegen pel seu cribatge, tal com ell molt bé ha comentat. Aquests són els meus conflictes d'interès i aquesta és la meva agenda.
En primer lloc, donaré una visió general de les nostres aportacions en el coneixement de la patogènia del deteriorament de la unitat neurovascular en les primeres etapes de la retinopatia diabètica. Després parlaré de les implicacions clíniques i terapèutiques de les nostres troballes i finalment us donaré una visió general sobre l'utilitat de les imatges de la retina per predir el desenvolupament o la progressió d'altres comorbilitats en subjectes amb diabetes tipus 2, com és la cardiopatia isquèmica, que hi ha cardiòlegs, i el deteriorament cognitiu, aquí hi ha gent de neurociències. Per tant, crec que farem una bona combinació. Bé, en els darrers anys s'ha establert un nou concepte sobre la patogènia de la retinopatia diabètica que no ens van ensenyar a la carrera. Aquest concepte rau en que abans de que siguem capaços de veure qualsevol anomalia microvascular amb el famós fundoscopi que explicava el professor Barraquer, en el fons d'ull, ja hi pot haver una neurodegeneració de la retina. A ningú se li escapa que això té importants implicacions terapèutiques. El nostre grup va contribuir fa més d'una dècada en aquest coneixement, demostrant que la neurodegeneració estava present en les retines de donants diabètics sense cap anomalia en l'examen oftalmològic realitzat abans de la mort. I aquí podeu veure, en aquestes diapositives, les taxes més altes d'apoptosi i activació glial, que són les dues característiques distintives de la neurodegeneració, que hi ha en una retina d'un pacient diabètic representatiu en comparació amb un control equiparat per edat. Això demostra que la neurodegeneració de la retina és realment un esdeveniment primerenc en la patogènia de la malaltia. Més recentment hem caracteritzat la neurodegeneració de la retina en un model de ratolí DBDB que reprodueix, com veieu aquí, molt bé el que passa a l'ull humà. Aquí podem veure l'apoptosi i la gliosi reactiva, que com passa en els humans són més evidents a la capa de cèl·lules ganglionars i els fotoreceptors. I a sota veieu una imatge molt significativa obtinguda per microscopia electrònica de transmissió que mostra la fragmentació del DNA en els nuclis dels fotoreceptors dels ratolins de BDB en comparació amb els ratolins no diabètics. Els mecanismes que relacionen la neurodegeneració i el deteriorament microvascular precoç no estan del tot aclarits, és cert, però en aquesta diapositiva estan representats els mecanismes més importants. Hi ha vies comunes que podem veure a dalt, amb el requadro de color groc, que participen tant a la neurodegeneració com a la malaltia microvascular i que condueixen a el que es diu l'alteració de la unitat neurovascular. Quan s'inicia el procés neurodegeneratiu, un dels esdeveniments més importants és l'acumulació extracel·lular de glutamat. Aquest acúmul extracel·lular de glutamat activa els receptors que indueixen la mort de les neurones i provoquen disfunció glial, agreujant així la neurodegeneració. A part de l'acumulació de glutamat, un altre esdeveniment significatiu és la pèrdua de factors neuroprotectors que tots sintetitzem a la nostra retina per evitar la neurodegeneració. Aquesta pèrdua de factors neuroprotectors que passa a la diabetis perpetua la neurodegeneració. Nosaltres hem descrit per primera vegada el dèficit que hi ha a la retina dels pacients amb diabètics d'algun d'aquests factors claus neuroprotectors de síntesi, insisteixo, local a la retina, com són la somatostatina, la cortistatina, l'interstitial retinol binding protein i el GLP-1. A ningú se li escapa que això, evidentment, doncs té repercussions terapèutiques, com veurem després. Aquestes troballes van contribuir a que l'any 2017 l'American Diabetes Association ja definís la retinopatia diabètica com una complicació neurovascular altament específica i no només com una malaltia merament microvascular, que és el que nosaltres vam aprendre quan estudiàvem. Per tant, hem contribuït, en certa manera, a canviar el paradigma de la fisiopatologia d'aquesta malaltia tan prevalent. A més, recentment s'ha creat un grup de treball transoceànic, del qual tinc l'honor de participar activament, que és una iniciativa que està finançada per la Mary Tyler Moore i Robert Levine Foundation i també per la Juvenil Diabetes Research Foundation de la Joslin Clinic de Harvard, que té com a principal objectiu redefinir la retinopatia diabètica i el seu estadiatge, en la qual la funció neural, com veieu aquí, en aquest eix de no sé si es veu bé, d'aquí, diu worsening of neural function, té un paper clau i, òbviament, això podrà ser molt important per planificar futurs assajos clínics. Quines implicacions terapèutiques té tot això?
Bé, en l'actualitat, com s'ha dit, la tecnologia de la imatge en l'estudi de la retinopatia diabètica ha avançat de forma espectacular. Jo diria que és un dels camps on més canvis hi ha hagut en poc temps. De tal manera que tenim aparells com són la tomografia de coherència òptica, la microperimetria o l'electroretinograma, inclús portàtil, que permeten avaluar l'estat de neurodisfunció o neurodegeneració. Mentre que mitjançant l'angio-OCT o l'angiofluorescenografia de camp ampli podem fer una molt bona valoració de l'estatus microvascular. Per tant, podem fenotipar molt millor els estadis inicials de la retinopatia diabètica en el sentit de poder discriminar si el que predomina és la neurodegeneració o l'afectació microvascular. I, per tant, prendre de forma fisiopatològica i molt millor i racional la decisió terapèutica un cop hi hagin tractaments efectius per a aquestes etapes primerenques, que és el que realment ara encara ens manca. Precisament aquest gap és el que hem estat treballant en els darrers anys i ens hem centrat en proposar un tractament substitutiu mitjançant els factors neurotròfics que estan deficitaris a la retina dels pacients amb diabetis, dels que he parlat anteriorment, i el primer que vam començar va ser amb la somatostatina. Tanmateix, un gran problema és la via d'administració. L'administració sistèmica és una opció, però els pacients amb diabetis tipus 2 ja estan tractats amb múltiples fàrmacs i la seva capacitat de travessar la barrera hematoretiniana és un factor molt limitant. D'altra banda, els tractaments amb injeccions intravítries són massa agressius en aquestes primeres etapes de la malaltia. En els darrers anys, l'evidència experimental ha fet palès que les molècules de petita grandària administrades per via tòpica ocular, els famosos col·liris, senyors, arriben a la retina ràpidament, no per via transcorneal, sinó per via transescleral, i molt ràpidament, en 15 minuts, es troben concentracions farmacològiques a retina. I això s'ha demostrat en diferents malalties. A més, permeten l'autoadministració, la seva acció es limita a l'ull, minimitzant així els efectes secundaris sistèmics associats, i a ningú se li escapa també que la transició dels assajos preclínics als clínics és més fàcil perquè hi ha menys requisits regulatoris. Bé, després de superar amb èxit la preclínica regulatòria i la fase 1 de la mà de la companyia BCN Peptides, vàrem realitzar l'assaig clínic que s'ha esmentat abans, Eurocondor, un assaig clínic en el que per primera vegada es va provar l'eficàcia i seguretat dels fàrmacs neuroprotectors administrats en col·liri per tractar etapes inicials de la retinopatia diabètica. Aquí podeu veure els membres del consorci, que estava format per 19 centres de 9 països europeus i jo en vaig ser el coordinador. Es van reclutar un total de 450 pacients i es van distribuir aleatòriament en tres braços, placebo, brimonidina i somatostatina. El seguiment va ser de 2 anys, una mica curt. Hi havia molts diners, 6 milions d'euros, però amb aquests clinical trials això es queda amb res. El resultat principal va ser que els canvis que vam veure en l'electroretinograma, mesurats per l'implicit time, van canviar. I l'administració tòpica de somatostatina i brimonidina va ser útil per prevenir l'empitjorament de la neurodisfunció retiniana preexistent, però en canvi no vam ser capaços de trobar, segurament pel temps curt, cap efecte significatiu de protecció microvascular. Una altra lliçó molt important d'aquest estudi és que al voltant del 35% dels pacients en els quals ja va aparèixer la malaltia microvascular no presentava neurodisfunció. Per tant, hi ha com dos fenotipos de malalts, un és que la neurodegeneració és molt important i uns altres que no tant. I per tant, tot això apunta que els pròxims screening té que tenir molt clar aquests dos tipus de pacients. I això en els propers anys segurament veurem més avanços en aquest sentit. Paral·lelament a l'execució del projecte Eurocondor, vàrem treballar en l'estudi preclínic d'altres neuroprotectors i en particular en agonistes del receptor del GLP-1. Val a dir que aquest receptor està present a les neurones i a les cèl·lules de la glia del sistema nerviós central i la seva activació confereix neuroprotecció. De fet, hi ha estudis pilot en curs basats en aquests fàrmacs per prevenir l'Alzheimer i la malaltia de Parkinson. I també mencionar que el nostre grup va estar el primer en identificar el receptor de GLP-1 en la retina. Vàrem estudiar els mecanismes d'acció, que avui no puc explicar en detall, no hi ha temps, però en definitiva vàrem demostrar que aquests fàrmacs administrats en col·liri tenen mecanismes de neuroprotecció i de vasculoprotecció i que no depenen de la disminució de la glucèmia. Aquesta acció dual, neuroprotecció i protecció microvascular, els hi confereix una especial idoneïtat que no vam veure amb la somatostatina,
per ser testats en assaigs clínics. De totes maneres, hem identificat diversos punts dèbils pel que fa a la transferència del GLP-1 a l'àmbit clínic. En primer lloc, el GLP-1 es degrada ràpidament per l'enzim dipeptidilpeptidasa 4 i la seva semivida al plasma és al voltant de 1-2 minuts. Tot i que el contingut de DPP-4 és baix en la retina, és més elevat en l'epiteli pigmentari dels pacients amb diabetis i, per tant, la preservació del contingut en la retina de GLP-1 evitant la seva degradació per DPP-4 podria ser una estratègia més cost-eficient per tractar les primeres etapes de la retinopatia diabètica. De fet, hem trobat que l'efectivitat de l'administració tòpica d'inhibidors de DPP-4, en particular la sitagliptina, era similar o fins i tot superior a la del GLP-1 amb els mateixos mecanismes d'acció que s'ha esmentat anteriorment, però també amb d'altres mecanismes que no semblen mediats per l'activació del GLP-1 del receptor GLP-1 i que ara estem acabant d'investigar. Amb aquest bagatge, al final, ens hem decidit per la sitagliptina com a millor candidat i s'han complert tres condicions fonamentals per intentar portar aquesta estratègia terapèutica al mercat. És a dir, perquè ho consumeixin els pacients. 1. Tenir una base científica sòlida, que ara no detallarem, però que tenen aquí representada amb articles de primera línia. 2. Tenir un bon finançament en projectes competitius, com és l'atorgat, per exemple, al final remarcat per l'Institut de Salut Carlos III dintre dels projectes d'investigació clínica independent, que va ser dotat amb més de 500.000 euros, el qual ens permet arribar gairebé a la fase 1. I 3. Una patent robusta que està acceptada a Europa, Estats Units, la Xina i d'altres països estratègics per tal de poder fer una bona disseminació i eventual màrqueting a nivell mundial. Aquests tres pilars ens han animat a crear un spin-off de l'Institut de Recerca Vall d'Hebron, anomenada DeCite, que té com a objectiu acabar la preclínica regulatòria i iniciar les fases clíniques per tal de poder portar el col·liri de sitagliptina al mercat i contribuir a minvar aquesta necessitat mèdica no coberta com és el tractament dels estadis inicials de la retinopatia diabètica. Passem ja a l'última part de la meva xerrada, en la que donaré unes pinzellades d'un tema que acapara molt d'interès actualment i que es fonamenta en l'utilització de les imatges de la retina per identificar pacients diabètics amb major risc cardiovascular i o deteriorament cognitiu. Bé, hi ha abundants evidències epidemiològiques que demostren que la retinopatia diabètica és un factor de risc independent de malaltia coronària, insuficiència cardíaca, ictus i mortalitat cardiovascular, amb una odds ratio inclús superior a factors clàssics de risc cardiovascular com són l'hipercolesterolèmia o la hipertensió. Tanmateix, això no es té en compte en l'estratificació del risc cardiovascular, el qual és un error mayúscul. Fa 12 anys vam demostrar ja que la presència de retinopatia diabètica estava associada de manera independent en defectes de perfusió miocàrdica amb una odds ratio de gairebé de 12. Això vol dir que els pacients amb diabetis tipus 2 amb retinopatia diabètica presenten una probabilitat 12 vegades més gran de tenir dèficits de perfusió miocàrdica que els pacients sense retinopatia diabètica. Tenir perfusió miocàrdica jo crec que a ningú li fa gaire gràcia. Més recentment vam publicar els resultats de l'estudi PRECISED en el que vam trobar que la presència de retinopatia diabètica era un predictor independent de tindre un score de calci coronari superior a 40 a 400 unitats Angstrom, que com els cardiòlegs saben molt bé, és un factor molt potent de risc cardiovascular. I, a més, la presència de retinopatia diabètica moderada severa va ser un predictor independent de malaltia cardiovascular subclínica amb una odds ratio de 8,5. I era més important que la hipertensió o la dislipèmia, insisteixo. A més, vam trobar per primera vegada una associació molt clara entre l'estenosi coronària i la presència i el grau de retinopatia diabètica. Sobre aquesta base, i com ha explicat el professor Barraquer, no és d'estranyar el paper emergent que té la intel·ligència artificial a l'hora d'explorar el vincle entre retinopatia diabètica i malaltia cardiovascular.
Aquest és un tema fascinant que podria canviar la pràctica clínica en els propers anys. En els últims minuts de la meva xerrada tractaré el tema de la retinopatia diabètica com a factor de risc independent per al deteriorament cognitiu i la demència. En aquest sentit, val a dir que els pacients amb diabetis tipus 2 i amb retinopatia diabètica especialment es poden considerar un subconjunt de població que cal prioritzar en el cribatge de l'estat cognitiu. Avui en dia teniu prou evidència com per assegurar que els pacients amb diabetis tipus 2 tenen al voltant dues vegades més de risc per desenvolupar malaltia d'Alzheimer que els subjectes no diabètics de la mateixa edat. I aquest augment de risc es manté després d'ajustar pels factors de risc cardiovascular. A més, hi ha una forta evidència que la retinopatia diabètica s'associa no només amb un deteriorament cognitiu, sinó també amb anomalies estructurals del cervell. La pregunta del millor és com identificar el pacient amb diabetis tipus 2 amb deteriorament cognitiu. Bé, les proves neuropsicològiques requereixen temps, personal format i, per tant, en aquests moments és inviable a causa de l'alta prevalència de la malaltia. Per aquest motiu, actualment es proposen diverses estratègies de cribatge amb millor cost-benefici, però encara cal validar-les. Una altra estratègia és utilitzar la retina. Atès que ontogènicament la retina és un teixit derivat del cervell, és raonable pensar que la neurodegeneració de la retina també estigui present en aquells pacients amb malalties neurodegeneratives del cervell. I, en conseqüència, l'avaluació de la neurodegeneració de la retina podria ser útil per identificar pacients amb diabetis tipus 2 amb risc de demència. De fet, això ja ho hem provat amb diferents sistemes. De fet, tal com hem comentat abans, els avenços de les exploracions oftalmològiques permeten determinar si predomina la neurodegeneració o el deteriorament microvascular en les primeres etapes de la malaltia. Per tant, és possible que aquells pacients en els quals predomina la neurodegeneració siguin més propensos a desenvolupar un deteriorament cognitiu ràpid, similar amb el que passa a la malaltia d'Alzheimer. En canvi, aquells en què el deteriorament microvascular existeix, però hi ha poca neurodegeneració o neurodisfunció, probablement el desenvolupament del deteriorament cognitiu podria ser més lent o a batzegades. Per tal d'aprofundir en aquest concepte, hem creat un consorci europeu per desenvolupar el projecte Recognized, que també ha estat financiat per la Comunitat Europea. Jo tinc el plaer de ser el coordinador d'aquest ambiciós projecte amb l'inherent mal de cap que comporta, també els hi haig de dir. Aquest projecte es basa en el concepte de que l'ull és una finestra del cervell. Els objectius generals són investigar els mecanismes comuns implicats en la patogènesi de la retinopatia diabètica i el deteriorament cognitiu, la diabetis tipus 2, i utilitzar els registres de retina com a eina per identificar les persones amb diabetis tipus 2 amb un risc més elevat de desenvolupar un deteriorament cognitiu o demència. El consorci està format per 21 socis de 9 països europeus diferents i està integrat per 17 centres que combinen recerca clínica i bàsica, 3 petites mitjanes empreses i EATRIS, que és l'estructura europea de recerca translacional. Hi participen un total de 125 investigadors i investigadores de diferents disciplines. L'estudi estava previst finalitzar-lo a finals d'aquest any, però hem sofert l'embat de la pandèmia, el qual segurament ens donarà un any de pròrroga per superar aquest impacte negatiu en el procés de reclutament, i esperem, però ja hem acabat el reclutament i esperem tenir els resultats del seguiment i els resultats definitius a primers del 2025, però abans ja tindrem resultats de l'estudi transversal. I acabo. Tot el treball que he presentat avui no hagués estat possible sense el suport del meu equip, que afortunadament ha anat augmentant progressivament, com veuen aquí. Dintre de l'equip, però, voldria remarcar el suport incondicional de la doctora Cristina Hernández, que ha estat al meu cantó en tota la meva etapa investigadora, i no seria just no fer-li una menció especial. I també m'agradaria compartir amb ella el mèrit de rebre aquest prestigiós premi i reconeixement. Per tant, gràcies, Cristina. També menció especial al suport familiar, particularment a la Mercè, la meva muller, que ha tingut que aguantar les meves neures i patir el sacrifici que comporta la recerca, que evidentment inclou caps de setmana. Com veieu, a l'igual que l'equip de recerca, la família va creixent, i aquests dos petits ara ja parlen,
I, bueno, i ja no són dos sinó tres nets i un altre que està en camí, que igual ara haurem de córrer cap a l'hospital perquè està parint la nena. Bé, crec que em perdonareu, però com podeu veure, el de ser avi em fa molta il·lusió i encara que no en siguin conscient aquesta canalla, també he volgut fer-los partícips a la mainada d'aquest premi que tan generosament m'ha otorgat. Això és tot i moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, doctor Simó. Ara, a continuació, prego a l'acadèmic numerari molt il·lustre doctor Francesc Cardellach i López que presenti la doctora Josefina Castro i Fornieles. Sisplau, doctor Cardellach. Excel·lentíssim senyor president, molt il·lustres acadèmics i acadèmiques, senyors i senyors, en primer lloc, i com no pot ser d'altra manera, agraeixo molt profundament a la Junta Directiva de la nostra corporació que m'hagi encarregat en nom de la Real Acadèmia presentar la professora Josefina Castro Fornieles com a membre corresponent de la nostra institució. Aquesta oportunitat constitueix per mi un gran honor i a la vegada una enorme satisfacció personal atesa la meva coneixença de la candidata amb qui he compartit molts anys de la meva vida professional. La doctora Josefina Castro va finalitzar els estudis de Medicina a la Universitat de Barcelona l'any 82 i efectuà la residència en psiquiatria a l'Hospital Clínic de Barcelona i inicià la seva trajectòria com a metge especialista en psiquiatria al mateix hospital l'any 86. Quatre anys més tard, fa una estada formativa d'un any i mig a la Universitat Psychiatric Center Sant Josep a la Universitat de Lovaina, de Bèlgica, vinculada a l'àrea dels trastorns alimentaris. Es doctorà l'any 93 amb el títol de la tesi Patrón de conducta tipo A i pautes educatives parentales sota la direcció del professor Josep Toro Trallero, pioner de la psiquiatria infantil. Això explica indubtablement que l'activitat duta a terme per la doctora Josefina Castro està emmarcada dins d'aquesta àrea amb un triple vessant assistencial de docència i de recerca. En referència a l'activitat assistencial, l'any 92 va ser nomenada coordinadora d'hospitalització de psiquiatria infantil i juvenil a l'Hospital Clínic, on es va encarregar de la posada en marxa de guies, protocols d'actuació i tractaments de diversos trastorns psiquiàtrics en aquestes edats, especialment trastorns alimentaris i trastorns psicòtics. L'any 2002 va ser nomenada cap de servei de psiquiatria i psicologia infantojuvenil. Durant aquest temps, el servei va comptar amb un centre de salut mental infantil i juvenil, una unitat de referència amb 22 llits d'hospitalització completa, un hospital de dia de trastorns de la conducta alimentària i un hospital de dia per altres trastorns en nens i adolescents. La doctora Castro va promocionar també la implementació de les guies clíniques i es va vincular amb la primera xarxa a l'Estat espanyol per a la recerca dels trastorns psicòtics d'inici a la infància i a l'adolescència. La doctora Castro va continuar com a cap de servei fins l'any 2012, moment en què va ser nomenada directora de l'Institut de Neurociències de l'Hospital Clínic i que actualment encara ocupa, integrat pels serveis de neurocirurgia, neurologia, psiquiatria i psicologia i psiquiatria i psicologia infantojuvenil. Durant aquest temps ha promogut l'increment de l'activitat i l'atenció en diversos àmbits d'aquests serveis, molt especialment en els trastorns de la conducta alimentària i les agressions sexuals. En el mateix context, s'ha iniciat l'Hospital de Dia de Salut Mental Perinatal, així com l'hospitalització domiciliària a salut mental tant d'adults com de nens i adolescents. També s'ha aconseguit
la contractació de la unitat de referència en trastorns de l'espectre autista i del Centre de Conductes Addictives. La doctora Castro ha col·laborat en nombrosos grups de treball per a l'elaboració de diverses guies clíniques encarregades per diferents organismes, com el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya i el Ministeri de Sanitat i Seguretat Social de l'Estat espanyol. Respecte a l'activitat de docència, cal destacar que des del 2020 la doctora Castro és catedràtica de psiquiatria del Departament de Medicina de la Universitat de Barcelona. A part de la docència reglada en el grau, postgrau i cursos en aquesta i altres universitats, ha estat la coordinadora de l'assignatura optativa de psiquiatria de la infància i l'adolescència des del 2006 de forma ininterrompuda fins a l'actualitat. Ha dirigit o codirigit un total de 10 tesis doctorals, algunes en col·laboració amb entitats de reconegut prestigi a nivell internacional com la Universitat de Pittsburgh o el King's College de Londres. La doctora Castro és autora d'un total de 35 publicacions entre llibres i capítols de llibres. L'any 2021 es va crear l'especialitat de psiquiatria de la infància i l'adolescència dins del programa MIR del Ministeri de Sanitat. I la doctora Castro és membre de la primera comissió de l'especialitat que ha dissenyat el programa formatiu dels residents i els requisits per ser unitat docent d'aquesta especialitat. Aquest any, 2023, s'ha ofert per primera vegada aquesta formació en el programa MIR i el Servei de Psiquiatria i Psicologia Infantil i Juvenil de l'Hospital Clínic ha estat acreditat per fer-ho i comptarà ja amb un resident. La trajectòria investigadora de la doctora Castro ha produït més de 250 publicacions entre articles originals i revisions de caire científic, tots ells publicats a revistes indexades, majoritàriament del primer quartil de les corresponents categories, amb un índex H de 44. Ha estat investigadora principal o col·laboradora en més de 40 projectes, tots ells presentats en convocatòries competitives a nivell nacional i internacional. Alguns d'aquests projectes i les seves publicacions científiques han potenciat la col·laboració en consorcis internacionals de neuroimatge, com Enigma. La doctora Castro és líder del grup de psiquiatria i psicologia de la infància i l'adolescència de l'IDIBAPS i és membre del Centre d'Investigació en Biomèdica en Red de Salut Mental, el CIBERSAM, des de la seva creació el 2007 i on fins al 2019 va coordinar el programa de trastorns mentals del nen i adolescent. A més, és la coordinadora del grup de recerca en psiquiatria i psicologia infantil Clínic, un grup de recerca consolidat reconegut per la GAUR, Generalitat de Catalunya, i també forma part del grup de psicofarmacologia infantil de l'European College of Neuropsychopharmacology. Ha estat vocal i presidenta de l'Associació Espanyola de Psiquiatria del Niño i de l'Adolescente. Aquesta trajectòria professional la va portar a rebre l'any 2016 el Premi a l'Excel·lència Professional del Col·legi de Metges de Barcelona i l'any passat va ser nomenada membre numerària de l'Institut d'Estudis Catalans. Finalment, voldria destacar algun aspecte personal de la doctora Castro, primer de tot, i malgrat les dificultats que de ben segur ha trobat, ha estat capaç de superar, segur que no pas sense forts entrebancs, el conegut sostre de vidre de qualsevol professional del seu gènere i, a més, sent mare de tres fills. Bé, aquí també, segurament, el seu marit, el cardiòleg prestigiós doctor Lluís Moni, deu haver tingut algun paper. Aquest fet diu molt de la doctora Castro i puc afirmar, per la meva coneixença de la persona, que tots aquests assoliments han estat fruit d'una forta personalitat, fermes conviccions i grans dots de lideratge, combinat tot plegat amb una gran capacitat de diàleg. Amb aquesta trajectòria, com poden veure, la professora Josefina Castro Fornieles acredita una enorme capacitat de recerca, docència i de gestió, a part d'una sòlida vàlua personal. I per tot això considero que el seu concurs a la nostra acadèmia, un cop exposi la seva presentació, avaluació i seguiment dels fills i filles de pacients amb esquizofrènia o trastorn bipolar, detecció precoç i línies de futur, serà d'una vàlua innegable, actual i també de futur per a aquesta docta corporació. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, doctor Cardellac, per aquesta presentació. I ara prego a l'acadèmica corresponent, doctora Josefina Castro i Fornieles, que llegeixi el treball Avaluació i seguiment dels fills i filles de pacients amb esquizofrènia o trastorn bipolar, detecció precoç i línies de futur. Sisplau, quan vulguis. Bona tarda a tothom. Excel·lentíssim president de l'Acadèmia
de Medicina de Catalunya. Il·lustres senyors i senyores acadèmics, amics, família, en primer lloc voldria agrair el fet d'haver estat escollida com a membre corresponent d'aquesta prestigiosa institució i ser avui aquí. També, evidentment, moltes gràcies per la presentació a l'acadèmic professor Cardellach, que evidentment s'ha notat una mica que som amics de fa molts anys, perquè si no, no hauria fet aquesta presentació tan bonica. Voldria també agrair el suport rebut durant tota la meva carrera a molts companys i no m'agradaria deixar ningú, però sí que m'agradaria fer esment al professor Josep Toro, com ell ha dit, va ser un pioner en la psiquiatria de la infància i l'adolescència i evidentment va ser una gran guia al llarg de tota la meva vida professional, sobretot de tot el relacionat en aquesta àrea que durant molts anys ha estat realment molt poc valorada dintre del que és l'estat espanyol. Per últim, mostrar tot l'agraïment als meus amics, la meva família, pares, marit, fill, filles, fill, germanes, que sense els quals doncs, no hauria pogut ser aquí avui. No puc començar sense fer esment a un fet que ja ha fet també el doctor Cardellach, que és que no fa un any que va ser reconeguda oficialment a l'estat espanyol l'especialitat de psiquiatria de la infància i de l'adolescència. A tots els països del nostre entorn, fa més de 30 anys que estava reconeguda a tota Europa, a Amèrica, a tota la major part de països del món, i ha costat molts esforços per part d'associacions i professionals aconseguir aquesta fita, i fa just 10 dies que van començar les primeres promocions de metges que van poder escollir el MIR d'aquesta especialitat de forma específica, i estic molt contenta que, com ella ha dit, l'Hospital Clínic tingui ja un resident d'aquesta especialitat. El projecte que avui presentaré té per títol Avaluació i seguiment de fills i filles de pacients amb esquizofrènia o trastorn bipolar, detecció precoç i línies de futur. L'índex una mica general serà una introducció respecte a la importància del tema. Em centraré ja en el que seria el projecte, que ha comportat diversos estudis en diferents finançaments que hem pogut obtenir, portat a terme pel grup de recerca de psiquiatria i psicologia infantil i juvenil que coordino. Farem una miqueta de cronologia, algunes pinzellades de la metodologia més general i alguns resultats tant en la clínica com en la neurocognició, una mica neuroimatge i genètica, amb la qual portem una mica més de retard perquè el finançament va ser aconseguit posteriorment, i esmentaré una mica de línies de futur. Com a introducció general, és molt important remarcar que, segons l'OMS, fins a un 25% de persones tindrà un trastorn mental al llarg de la seva vida. I fins i tot per molts autors aquesta xifra es queda curta perquè en molts països els estudis epidemiològics evidentment no són gaire fiables i si agafem tot l'aspecte de trastorn segurament serien molts més. Amb nens i adolescents l'OMS considera que un 14% tindran un trastorn mental, però també alguns estudis, sobretot si abarquem trastorns que no siguin tan greus, podria arribar al 31% al llarg de la vida dels infants i els adolescents. A més, són trastorns que tenen una càrrega global per discapacitat molt important, són anys perduts visquent una vida plena sense discapacitat i veiem que els trastorns del sistema nerviós són molt importants, aquesta pèrdua de capacitat de viure sense aquesta discapacitat, i veiem com el trastorn bipolar i l'esquizofrènia i molt el trastorn depressiu, però on estarien també englobats alguns trastorns bipolars, tenen una gran càrrega global pel pacient. A més, tenen elevats costos, tant directes com indirectes. Directes serien tots aquests abordatges, no?, dintre del que és la salut, indirectes més doncs, tota la part social que necessiten i, a més, doncs, les baixes laborals que representen per aquests pacients, amb la qual cosa veiem la rellevància que tenen tots els trastorns mentals dintre de la societat. I també, de nou, veiem com els trastorns psicòtics, on estarien emmarcats una mica també l'esquizofrènia, i els trastorns afectius, on estaria el trastorn bipolar, doncs són dels que representen més càrrega global per discapacitat. Amb més costos indirectes, a més de la discapacitat que hem dit anteriorment.
L'esquizofrènia i el trastorn bipolar tenen una elevada heretabilitat, entre el 60 i el 85% segons els estudis. L'herència és de tipus poligènic, amb molts gens amb una petita participació perquè tots ells confereixen aquesta vulnerabilitat. I, per tant, els fills d'aquests pacients es consideren població de risc per aquestes i per altres patologies i per això són el centre d'aquest estudi. A més, aquests dos trastorns, esquizofrènia com el trastorn bipolar, comparteixen algunes característiques, evidentment són dos trastorns diferents, però alguna part de la base genètica, alguns símptomes clínics, algunes dificultats neurocognitives i algunes alteracions cerebrals les comparteixen, per tant, segons molts autors, és important estudiar-los conjuntament. A part, la infància i l'adolescència són períodes de canvi, tant psicosocial com biològic, i és... Les trastorns mentals en aquestes edats poden tenir una gran repercussió a la vida adulta i, per tant, la intervenció i la detecció precoç és realment important. Per això vam voler plantejar tot aquest estudi, que va començar ja fa uns anys. El 2007 vam aconseguir el primer finançament per fer-lo. Han anat a aconseguir finançament al llarg dels anys, fins a l'actualitat. Això permet grans col·laboracions, tant amb l'Hospital Gregorio Marañón de Madrid, com amb la Unitat de Farmacologia de la Universitat de Barcelona, com amb les diferents unitats amb les que hem anat col·laborant, i també amb consorcis internacionals, tant d'imatge com de genètica. Centrant-se ja una miqueta a la metodologia, amb aquest finançament vam aconseguir fer l'avaluació basal i seguir aquests nens i adolescents fins en aquest moment ja estem realitzant l'avaluació als 10 i 12 anys d'aquell inici. Mai hem deixat de reclutar, però ja podem estar fent l'avaluació d'aquells nens que vam reclutar fa molts anys com estan a l'actualitat. Llavors, l'avaluació és una part clínica, en presència de quins trastorns presenten, amb entrevistes estructurades, consum de tòxics, funcionament psicosocial, els esdeveniments vitals, proves de neurocognició, que tenen la intel·ligència, memòria, atenció, memòria de treball i funcions executives, proves de neuroimatge amb ressonància magnètica en diferents metodologies i la part de genètica, que com he dit, progressivament vam aconseguir finançament per fer-la i que podia portar una mica més de retard respecte a les seves troballes, també perquè és d'esperar que tinguem una mostra gran perquè aquestes troballes siguin encara més significatives. Respecte als resultats, a la clínica en el moment basal, quan vam estudiar aquests nens... Perdó, perquè m'he deixat una. Què s'ha passat? Que era molt important dir que dintre de la metodologia són nens i adolescents inclosos d'ambdós sexes entre els 6 i els 17 anys d'edat i que tenen un pare o una mare diagnosticats d'esquizofrènia o de trastorn bipolar. I el grup control són nens de la mateixa edat, però que no tenen cap progenitor ni familiar de primer o segon grau amb aquests diagnòstics. Llavors, hem aconseguit reclutar fins al moment més de 350 nens i adolescents per participar en aquest estudi de seguiment. Llavors, ja sí. Respecte a la clínica basal, què vam trobar? Doncs que els trastorns mentals eren més prevalents en fills de pacients amb esquizofrènia i fills de pacients amb trastorn bipolar que amb els controls, sobretot destacant els fills de pacients amb esquizofrènia que tenien fins a un 58% de presència de patologia. Destacaven els trastorns afectius del tipus del trastorn d'ànim en els fills de pacients amb trastorn bipolar i els trastorns per dèficit d'atenció era més prevalent amb els fills de pares amb esquizofrènia. I el funcionament global psicosocial era més baix, especialment amb els grups de pacients amb esquizofrènia que amb els altres dos grups. Aquí es perfila que, tot i que els fills de pacients bipolars també estan afectats, la importància de l'afectació estaria una mica entremig dels fills de pacients amb esquizofrènia i els controls. En el seguiment d'aquests pacients, tenim ja els resultats entre els 2 i els 4 anys de seguiment, veiem que la psicopatologia al llarg de la vida lògicament va augmentant perquè es van presentant nous trastorns, però més en els grups de fills de pacients amb esquizofrènia i fills de pacients amb trastorn bipolar.
Llavors ja, amb aquest seguiment, als 4 anys el que vam trobar és que els fills de pacients amb esquizofrènia tenien 3 cops més de psicopatologia, especialment, com hem dit, doncs, es confirmava amb més prevalència de trastorn per dèficit d'atenció amb hiperactivitat, i els fills de trastorn bipolar tenien 2 cops més risc de psicopatologia, especialment de trastorns afectius. I no tenim els resultats de tota la psicopatologia als 8 anys, però sí que ja vam comprovar que fins gairebé el 9% dels fills de pacients amb esquizofrènia havien desenvolupat un trastorn psicòtic, com poden ser del grup de l'esquizofrènia, i quasi un 4% dels fills de pacients amb trastorn bipolar havien desenvolupat un trastorn bipolar, i en canvi cap del grup control, cap nen i adolescent del grup control havia desenvolupat cap d'aquests trastorns. A més, ja hem començat a estudiar a nivell longitudinal quines altres variables poden influir, i ja podem, una mica de pinzellada, veure que un millor funcionament psicosocial en els pares i un millor estatus socioeconòmic actuaria de forma preventiva, de forma protectora per presentar psicopatologia. A nivell neurocognitiu, els grups de fills de pacients mostren més dificultats neurocognitives, una mica diferents. El fill de pacients amb esquizofrènia tenen més alteracions, sobretot a nivell de memòria de treball i aprenentatge verbal, i els fills de pacients amb trastorn bipolar tenen més dificultats en velocitat de processament comparat amb els controls, tot i que les diferències no eren tan grans com en el cas de fills amb esquizofrènia, de pacients amb esquizofrènia. En els resultats, diguem, longitudinals, es va comprovar que les alteracions amb els fills de pacients amb esquizofrènia es mantenien en el temps, i en canvi, en el cas dels fills de trastorn bipolar, semblava que milloraven. Això encara són estudis provisionals, i que amb el seguiment i el termini haurem de comprovar. Respecte als resultats de neuroimatge, tenim que a nivell basal els fills de pacients amb esquizofrènia ja presentaven menys volum de substància gris en diferents àrees cerebrals, però en canvi els fills de pacients amb esquizofrènia no vam aconseguir trobar cap diferència amb els controls. De nou, demostrant una mica que poder estan més afectats els pacients de fills amb esquizofrènia que els pacients de fills amb trastorn bipolar. I en el seguiment vam veure que dintre del grup de fills de pacients, els que realment tenien aquesta disminució s'associava a que presentessin longitudinalment algun tipus de símptomes psicòtics, no el trastorn complet, però sí símptomes, amb la qual cosa ja començaven a indicar que eren subjectes d'un major risc. Llavors, això també ens va permetre col·laborar amb un estudi, amb un consorci internacional de neuroimatge, que és el Consorci Enigma, que va fer més de 1.200 familiars de primer grau de pacients amb esquizofrènia i més de 800 familiars de primer grau de pacients amb trastorn bipolar i més de 2.200 controls, va poder analitzar l'estructura cerebral. Tots aquests pacients provenien de més de 34 cohorts a nivell internacional. És a dir, nosaltres vam poder col·laborar amb tots aquests grups, i sí que es va comprovar una mica el que nosaltres havíem trobat en petita escala amb el nostre estudi, que és que els familiars de pacients amb esquizofrènia tenien menor volum de substància gris i menor gruix cortical. A nivell de genètica, ja vam poder fer una primera publicació només lligada a polimorfismes, mirant polimorfismes que ja prèviament en la literatura s'havien associat amb esquizofrènia o trastorn bipolar, i ja es va comprovar que alguns polimorfismes ja estaven amb major freqüència amb aquests fills de pacients, de nou indicant més grau de risc en aquests casos. Tot i que ara estem amb nous estudis, nosaltres personalment fent més, com a grup, fent més estudis de genètica, ja vam poder col·laborar combinant la nostra mostra amb una cohort de diferents grups, amb la qual vam poder tenir més de 1.300 fills de pacients amb trastorns psicòtics o afectius. Es van analitzar els polygenic risk scores que estaven destacats a la literatura com associats a l'esquizofrènia i al trastorn bipolar, i es va veure que aquests polygenic risk scores lligats a esquizofrènia, depressió i trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat s'associaven a que es presentés un trastorn psicòtic o afectiu en aquesta mostra, és a dir, que els que tenien aquest polygenic risk scores eren els que després havien desenvolupat aquests trastorns.
Com a futur, nosaltres el que ens plantegem és portar tot això no només a la recerca, sinó a la pràctica clínica, com podem ajudar aquests nens. Evidentment, els que ja presenten una patologia ja els derivem a que siguin tractats i el que segueixin un tractament adequat pel que presenten, però sí que, a més, volíem fer alguna cosa més. I vam aconseguir també finançament per fer un estudi d'intervenció per potenciar la reserva cognitiva amb aquests nens. Reserva cognitiva és un concepte que ve de l'àrea, sobretot, de les demències i representa tot la capacitat del cervell previ a l'inici del trastorn per poder combatre el dany cerebral que pot començar a implementar-se per una demència o per un trastorn psiquiàtric. I això s'avalua mirant prèviament el trastorn el grau d'educació, d'ocupació, la intel·ligència, les activitats de lleure, per exemple. Llavors vam implementar grups terapèutics per incrementar aquestes capacitats amb els fills de pacients. I després de l'avaluació basal es van dividir entre el grup experimental que va fer aquest grup terapèutic i el grup control. Llavors es va fer una avaluació als 3 mesos quan es va acabar aquests grups i després plantegem una avaluació als 9 mesos per a veure si algun canvi que poguéssim trobar es mantenia amb el temps. Això són resultats preliminars de la primera avaluació. Això és que als 3 mesos sí que ja van començar a veure amb la mostra que havíem aconseguit fer fins a aquest moment que presento ara, que el grup experimental ja es veia com disminuïen més que el grup control els símptomes depressius i com augmentava ja el funcionament psicosocial. És a dir, que semblaria que anem una mica en la bona direcció a intentar fer algun tipus d'actuació amb aquests nens que presenten un alt risc de patologia. També de cara al futur tenim... això, les conclusions. Continuar amb aquest estudi d'intervenció, que fer el seguiment i augmentar la mostra. També tenim finançament per poder fer més estudis d'interacció gent i ambient amb aquests casos, és a dir, que no tots són els gens, sinó quins aspectes de l'entorn poden fer que en el seguiment els pacients presentin una conversió a trastorn esquizofrènic o bipolar. Aquest estudi de seguiment que he plantejat, que ja podem estar fent ara als 10 i 12 anys, i també estem en un estudi europeu, que també ens han finançat, amb altres 18 grups europeus, amb un projecte que es diu Running in the Family, que el que pretén és estudiar la transmissió intergeneracional de l'esquizofrènia i del trastorn bipolar. També com a àrees de futur, evidentment ens plantegem altres formes d'abordatge psicològic, no només aquesta que hem fet ara, sinó altres més imaginatives, fins i tot online, i trobar també quins factors de resiliència poden presentar els nens o les famílies per precisament prevenir el fet que puguin presentar patologia i especialment que no converteixin a trastorn bipolar o trastorn esquizofrènic. Com a conclusions, podem dir que els fills de pacients amb esquizofrènia i fills de pacients bipolars mostren una prevalença més elevada de psicopatologia, més dificultats neurocognitives i alteracions a nivell genètic que els controls, però que sobretot hem pogut veure que els fills de pacients amb esquizofrènia tenen més alteracions ja d'estructura cerebral que els altres dos grups, que aquestes dificultats podrien identificar els subjectes amb un risc incrementat de patir un trastorn mental i que la identificació d'aquests nens i adolescents del risc seria clau per realitzar una intervenció precoç en els casos on sigui adient i millorar d'aquesta forma el pronòstic. Tinc que agrair a totes les institucions que ens han donat suport en finançament al llarg de tots aquests anys, també als companys dels serveis de psiquiatria i psicologia infantojuvenil, de psiquiatria i psicologia d'adults i a les unitats d'esquizofrènia i trastorn bipolar de l'Hospital Clínic, a la plataforma d'imatge de l'IDIVACS i a la unitat de farmacologia de la Facultat de Medicina amb la que col·laborem estretament i també a totes les famílies que han col·laborat en aquest projecte d'una forma molt altruista. I moltes gràcies per la seva atenció. Aquest és part del grup de recerca que, evidentment, sense la seva col·laboració seria impossible presentar totes aquestes dades avui. Moltes gràcies. Acredita com a acadèmica corresponent, el PIN també, i un resum de la història de la Real Acadèmia i el facsímil de la Fundació. Moltíssimes gràcies, a tu, felicitats i benvinguts.
breus paraules per finalitzar aquest acte. En primer lloc, agrair al professor Barraquer i al professor Caradillac les presentacions en nom de la nostra corporació. Com ha quedat acreditat, òbviament, són dues persones que ens prestigien a la nostra institució, que portaran prestigi amb una vocació, òbviament, molt important, amb un currículum impressionant. Jo voldria afegir que la doctora Castro, a més, té una vocació de servei. La vam trobar al comitè de delegats de l'Hospital Clínic, també, que això t'ho has deixat. Fa molts anys, això, si eren molt joves. però és veritat, això també penso que val la pena. Voldria agrair-li a la Fundació Barraquer la col·laboració i l'oportunitat de poder compartir aquesta sessió anual, que d'alguna manera és un referent pels acadèmics de la història de la saga Barraquer, que han estat aquí a casa nostra durant molts anys, i per tant doncs, és un orgull poder-ho tenir en aquest cas amb ell aquí com a continuació d'aquesta saga, i agrair-li aquesta col·laboració que ens permet tindre doncs, en aquest cas doncs, acadèmics corresponents tan prestigiosos com el doctor Simón. Penso que hem vist que són dues sessions, i a mi jo li veig perdoneu que m'enrotllo una miqueta, la versió preventiva, no?, del servei social, no?, per una banda un screening general, perquè és una malaltia molt, molt important, la retinopatia diabètica, i per l'altra l'activitat preventiva d'aquest grup de malalts, que a mi jo absolutament no ho sabia i m'ha deixat impressionat, no?, és unes tasques de hereditàries molt importants, i és un grup òbviament que hi ha molta feina a fer, i per tant jo els desitjo a tots dos, en primer cas amb el spin-off, que vagi molt bé, no només del punt de vista, diguem, econòmic, sinó del punt de vista social, no?, que això és el més important per beneficiar a tots, i òbviament també la doctora Castro amb el seu grup de recerca, perquè són una feina molt important per a la nostra societat, que a vegades queda, són grups de població que queden una miqueta apartats, i així podem recuperar-los, no?, d'alguna manera, o ajudar-los a integrar-se, no?, i no estar apartats de la nostra qualitat. Podria també, i permeti'm que encara no s'ho prenguin com una crítica ni molt menys, però sí que m'agradaria que lluïssin el títol d'acadèmic corresponent, i que a partir d'ara, doncs, els currículums de tots dos, o inclús quan firmin els treballs, si es posin que són membres de la Real Acadèmia de Medicina, que jo penso que és un motiu d'orgull per vostès i per nosaltres també. Per nosaltres també tindre persones com vostès, però penso que per vostès també ha de ser motiu d'orgull. I també que se'n recordin, doncs, que aquesta Real Acadèmia no fa només la sessió anual, amb la qual anual, vull dir, tota la vida que venen aquí, sinó que pràcticament cada setmana tenim activitats científiques que tenen interès, com ha sigut el dia d'avui. I, per exemple, doncs, les properes activitats que els vull recomanar, perquè també he de fer màrqueting una miqueta de la casa, és que aquest diumenge que ve tenim l'entrada com a acadèmic numerari del doctor Argemí, que ens parlarà de tecnologies de la informació i comunicació pediàtrica, experiència de 50 anys i visió actual dels efectes d'internet i les xarxes socials sobre la salut de l'infant i de l'adolescent, que properament el dia 13 tenim una sessió molt interessant sobre l'error mèdic, abordatge integral, amb participació del doctor Mascaró, Arimany i la doctora Magda Campins, que segur que també serà molt interessant. Finalment, d'aquest mateix mes de juny també tenim una sessió sobre prevenció de la incontinència anal en la dona, abordatge del part després d'una lesió de l'esfínter anal, presentada pel doctor, la doctora Espunya, en participació d'ella mateixa i de la doctora Marta Climent i de la doctora Eva Martínez. Penso que són sessions que, a vegades que encara que ens caiguin de camps diferents del nostre àmbit de treball, són interessants, i que d'alguna manera jo crec que totes aquestes sessions d'alguna manera, directa o indirectament, es poden afectar. Per tant, doncs, l'enhorabona, benvinguts a això, a la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya. A partir d'ara, doncs, és casa seva, quan vulguin poden disposar de l'edifici i de tots nosaltres per ajudar-los amb les activitats que creguin convenient. Moltes felicitats a tots, als presentadors, a les famílies també, doctor Mon i companyia, i no sé si tens la família per aquí també, així també ho has dit, és veritat. Doncs felicitats a tots vostès, moltes gràcies per la seva assistència, i siguin benvinguts avui i els propers dies que ens acompanyen. Moltes gràcies, aixeca la sessió.